Bueno, bon dia, si us sembla, anem començant i ja s'anirà afegint la gent que falta. Doncs, abans de res, gràcies a totes i a tots per la presència avui en aquest seminari de drets humans, en concret en aquesta darrera sessió titulada Drets Humans Emergents. Jo sóc Jara Esder Pérez, que sóc tècnica de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans del Departament d'Igualtat i Feminismes, que és la unitat que impulsa i coordina l'estratègia de drets humans de la Generalitat en la qual s'emmarca aquest seminari. Per a qui no conegueu l'estratègia, un cop comencem la sessió, deixarem l'enllaç al document marc i altra informació en el xat que teniu a baix. Ara, sense més, dono la paraula al nostre director general per la promoció i defensa dels drets humans, el senyor Adam Majó. Endavant, Adam. Hola, molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per estar aquí en aquesta sessió del seminari. Moltes gràcies també per haver-lo seguit durant aquestes 4 jornades. Espero que us hagi sigut de profit, que us l'hagueu trobat interessant, que us sigui útil també en la vostra activitat com a treballadors i treballadores públics. Nosaltres sí que estem molt contents de com ha anat i del contingut. No només perquè hagi pogut servir la gent que heu seguit el seminari en cada una de les jornades, sinó perquè, a més, això doncs, ha quedat gravat i estarà a disposició de tothom qui ho vulgui recuperar a la web de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i també a la web d'Igualtat i Feminismes. Dir-vos que, com ja hem dit altres vegades, aquella paradoxa, no? Els drets humans són alhora un terra, són alhora un mínim al qual no podem renunciar, però alhora són un horitzó, perquè, malgrat que són un mínim, no els hem assolit, no els hem garantit. I estic parlant dels drets humans recollits en la Declaració Universal, els drets humans de 1948. Però és que després, aquests drets humans que encara no hem garantit, que encara no hem assolit, que encara són un horitzó al qual caminem, que són plenament vigents, que són encara un objectiu a assolir, alhora són també, o s'han manifestat, o s'han... ho hem vist que eren també insuficients, que calia ampliar-los, perquè els drets que hem de garantir per a tota la humanitat són més que aquells, són aquells del 48, però són més que aquells, no? I per això apareixen els drets humans emergents i altres reflexions i altres compromisos que sorgeixen posteriorment a 1948 i que el David Bondia avui ens explicarà. Res més. Repeteixo, espero que us hagi sigut molt útil aquest seminari. Espero, sobretot, que l'incorporeu en la vostra activitat quotidiana, que no entengueu els drets humans com un coneixement que tenim allà i que, tant en tant, doncs, hi pensem, però que està desvinculat d'allò que fem cada dia. Tot el contrari, els drets humans els hem de vincular a la nostra activitat quotidiana, sobretot com a treballadors i treballadores públics, però jo m'atreviria a dir també en la nostra vida quotidiana com a persones. I per tant, doncs, res, que els tingueu present sempre, que gaudiu avui de la sessió d'avui, que segur que serà també molt interessant, però a més també molt amena i que us ho passareu molt bé. I fins a la propera. Gràcies, director. Doncs abans de comentar, us comentem un parell d'aspectes pràctiques. Aquesta és la darrera sessió, com ha dit el director, les quatre sessions que conformaven aquest seminari. Com recordareu, vam veure la conceptualització dels drets humans, després vam veure una segona que parlava de la normativa dels drets humans, una tercera que vinculava les discriminacions amb els drets humans i aquesta darrera volíem que fos com la clausura i com no podia ser d'una altra manera, volíem parlar d'un tema tan important com són els drets humans emergents. Aquesta és una sessió que tindrà 2 hores, acabarem a les 11:30. Com sabeu, és una sessió gravada amb la qual cosa teniu els micros i les càmeres tancades. Però, com sempre diem, volem que en la mesura del possible sigui una sessió participativa, perquè ja sabeu que quan feu comentaris, reflexions, aportacions, doncs enriqueix molt la sessió. Però com tenim micros i càmeres tancades, la idea és com en les altres sessions. A baix teniu un xat que el deixem més per aspectes més tècnics, si no em funciona la càmera o si vull que engegui el micro, que en aquest cas, com és gravada, us recomanaríem que no ho fem, però més que fossin coses més tècniques. Si volem fer un comentari o alguna pregunta al nostre formador d'avui, la idea és que feu servir l'altre xat que posa quan anar o preguntes i respostes, i aquí el nostre expert, el nostre formador, anirà mirant i us anirà donant resposta.
Si alguna de les consultes que feu o comentaris queda sense resoldre perquè no hi ha temps o per qualsevol altre motiu, no us preocupeu perquè un cop passada la sessió ens podeu adreçar aquesta pregunta al correu corporatiu de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans i us donarem resposta. Respecte dels materials, tant el PowerPoint que farà servir avui el formador com altres materials vinculats i que puguin ser d'interès, si us enviarà un cop passi la formació des de l'Escola d'Administració Pública. I recordem el que també deia el director, aquesta sessió és gravada igual que les altres tres del seminari, llavors les podreu recuperar tant a la pàgina web de l'Escola d'Administració Pública com a la pàgina web de la nostra Direcció General. Ja sense més, passem a presentar el nostre expert i formador d'avui, que és en David Bondia, qui a més li volem fer un agraïment especial des de la nostra Direcció General perquè ha estat amb nosaltres des de començament d'aquest 75è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans. Ha estat amb nosaltres donant-nos suport, així que gràcies, David, per endavant i gràcies també avui per fer aquesta sessió. David Bondia és professor titular de Dret Internacional Públic de la Universitat de Barcelona. Ha format part de l'Institut de Drets Humans de Catalunya durant més de 15 anys, primer com a director i després com a president, i actualment és el síndic de greuges de Barcelona. Endavant, David. Bé, bon dia a totes i tots. En primer lloc, agrair a l'Escola d'Administració Pública i a la Direcció General de Drets Humans de la Generalitat que m'hagin donat l'oportunitat de participar i d'estar amb vosaltres avui. La idea una mica és reflexionar en veu alta sobre aquest concepte de drets humans emergents. Ja us avanço ara que la idea, tothom parla de drets humans emergents com nous drets, jo intentaré convèncer-los al llarg d'aquestes dues hores que no és només nous drets, sinó és una mica sacsejar a l'àmbit dels drets humans. És veritat que aquest any estem en el 75è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans, però no podem pensar els drets humans com fa 75 anys, sinó que els hem de pensar de forma diferent. No és només incorporar nous drets, sinó alhora canviar algunes mentalitats al voltant d'aquest concepte. Aquest concepte de drets humans emergents. Jo intentaré primer parlar del concepte, després us parlaré de l'estructura d'un text molt important, va ser la Declaració Universal de Drets Humans Emergents del 2007 de Monterrey, us explicaré una mica aquesta estructura, i després el que implica aquest concepte de drets humans emergents. Aquest concepte de drets humans emergents, jo us deia, és veure que hem de sacsejar el taulell dels drets humans, no ens podem quedar amb una visió clàssica en matèria de drets humans, i si la societat evoluciona, si el dret evoluciona, és normal que els drets humans també evolucionin. Per tant, el que hem de veure és que la societat internacional ha patit una evolució, no podem parlar del 1948 de la mateixa forma que estem parlant del 2023, hi ha una evolució d'aquesta societat, hi ha una evolució del dret que regula aquesta societat i, per tant, hi ha també una evolució dels drets humans. Per tant, estem parlant, quan parlem de drets humans emergents, podríem parlar d'un discurs renovador en matèria de drets humans. És a dir, no només renovador en quant al catàleg de drets, sinó també renovador en quant a aquesta concepció dels drets. Veiem que possiblement també els drets humans emergents sigui un espai de denúncia. Veiem que en el 48 aquesta Declaració Universal dels Drets Humans per molta gent avui en dia és una vella promesa incomplerta. Per tant, el que veiem és que hi ha gent que ha estat apartada del gaudi en matèria de drets humans. I sobretot també el que veiem és que en el 48 qui va fer aquesta declaració magnífica, un text programàtic fantàstic, van ser els estats representats a l'Assemblea General de Nacions Unides en 1948, però eren els governs dels estats que posaven sobre la taula què és el que s'havia de fer en matèria de drets humans des de la societat internacional i, sobretot, de la societat internacional postbèl·lica de l'any 48. El que hem de veure és que no es va comptar en el seu moment amb la participació de la societat civil i la societat civil té molt a dir en matèria de drets humans. Per tant, en el 2007, a Monterrey, sí que participa la societat civil i és la construcció dels drets humans. A diferència del 48, que va ser de dalt cap a baix, en el 2007 va ser de baix cap a dalt. Per tant, el que veiem és aquest concepte, en principi, el que vull que quedi clar és que és un replantejament global en matèria de drets humans. I si voleu, també per fer-ho una mica més, el tema que us plantejo aquí, una metàfora per entendre què es vol explicitar amb el concepte de drets humans emergents. A mi és una cosa que m'agrada a vegades utilitzar-la i és aquella, la imatge,
d'un mariner que està en un bar bevent, ha begut més del compte, surt del bar i fora d'aquest bar està tot, és la foscor, i només hi ha un fanal obert. I en aquest fanal obert comença a buscar-se, a buscar dintre la jaqueta. Dintre la jaqueta, i què està buscant? Està buscant la cartera. Va un altre mariner i a l'altre mariner li pregunta, escolta, què estàs buscant? Diu, no, estic buscant la cartera, que no trobo la cartera. Diu, però clar, l'estàs buscant aquí, que hi ha un fanal, però possiblement no has perdut la cartera aquí. Possiblement la cartera l'has perdut o te l'han fet desaparèixer en el bar on estaves. I el mariner diu, sí, però aquí és a l'únic lloc que hi ha un llum. Bé, en matèria de drets humans estem igual. Moltes vegades estem buscant allí on aquells que no estan garantint els drets volen que busquem. Per tant, el que hauríem de fer, aquest concepte de drets humans emergents, el que implica és no busquem on hi ha el fanal que han posat aquells que no ens deixen garantir determinats drets, sinó anem a buscar a l'origen, allí on ens ha desaparegut la cartera. Amb exemples. Mireu, s'està parlant de la responsabilitat social corporativa. Aquesta responsabilitat de les empreses, moltes vegades aquesta responsabilitat de les empreses, com s'està donant a terme, és un mer maquillatge. O també quan s'estan fent, ara estan fent plans de drets humans a nivell estatal, sense comptar amb la societat civil. Per tant, hem de començar a canviar determinades estructures. S'està parlant moltes vegades de drets, però en el fons són privilegis. El món dels drets és un món on jo puc exigir que se'm reconegui aquest dret, però avui en dia ens estan venent drets i ja, sota la forma de privilegis. I també moltes vegades ens estan dient que en matèria de drets humans hem de ser neutrals, no? Hem de ser objectius, però no existeix la neutralitat en matèria de drets humans. Si hi ha una víctima i un victimari, tenim molt clar amb qui hem de prendre partit. No ens posarem al costat del victimari, ens posarem al costat de la víctima. Per tant, la idea és una mica que fer aquest viatge en el món dels drets humans emergents acompanyant aquest mariner i reconduir-lo allí on ha de buscar realment quin és l'origen en matèria de drets humans. Llavors, si plantegem una mica l'origen d'aquest concepte de drets humans emergents, el que veurem és que hi ha molts textos que s'han fet sobre drets humans emergents. Possiblement un text de referència sigui el que jo us he dit, la Declaració de Drets Humans Emergents de Monterrey 2007, fruit d'una participació de la societat civil, però té una característica, aquesta declaració, que us el passarem després com a text de referència, té una característica, i la característica és que hi ha determinats valors, determinats principis, es parla del valor vida, però no, sinó donant-li una volta, vida digna, hi ha determinats principis, principis estructurals, com són el principi de coherència, el principi d'interculturalitat, són principis i valors que inspiren els drets humans emergents, qualsevol tipus de dret, i després té unes característiques concretes. El que, com a característiques, veiem que què és el que es va plasmar a Monterrey 2007? Es va plasmar la reivindicació d'actors nacionals i internacionals. És a dir, no és un text només fet en un àmbit nacional concret, sinó la societat internacional transnacional, el que va fer des del Fòrum de les Cultures del 2004 fins a l'any 2007, aportacions en quin creia que devia ser la volta que li haurien de donar en temes de matèria de drets humans. Per tant, el que veiem és que des de la societat civil es van fer moltes aportacions sobre les noves realitats en el segle XXI en matèria de drets humans. I sobretot també la segona és aquesta incorporació de nous drets i de drets parcialment reconeguts. És a dir, volem que estiguin aquests drets sobre la taula, però també hi ha drets que estan parcialment reconeguts que seria necessari incorporar. Per exemple, nous drets. A Monterrey 2007 es parla del dret humà a l'aigua potable. Del dret humà a l'aigua potable. Penseu que si mirem la Declaració Universal dels Drets Humans del 48, no està reconegut el dret humà a l'aigua potable. I veiem que la segona causa de mortalitat infantil en el món és la falta d'aigua potable. Com pot ser que no estigués en el 48 això reconegut? Bé, perquè tenia un biaix la Declaració Universal dels Drets Humans, perquè sí que és veritat que és la segona causa de mortalitat infantil, la falta d'aigua potable, però a casa nostra, a Europa, els nostres nens no moren per falta d'aigua potable, els moren a altres continents. Però vam veure que això no hi havia aquest reconeixement d'aquest dret. El 2007 es posa sobre la taula la necessitat de reconèixer el dret humà a l'aigua potable,
i veiem que en el 2010 ja l'Assemblea General de Nacions Unides i el Consell de Drets Humans de Nacions Unides reconeixen com a dret humà el dret a l'aigua potable. Per tant, veiem que és sacsejar i veure aspiracions en matèria de drets humans que no són només de caràcter occidental, sinó que van molt més enllà. La tercera característica és que el fil conductor de tota la Declaració Universal de Drets Humans Emergents és la democràcia. Estem molt clar que no es pot separar drets humans i democràcia. Això ja es va dir en l'any 93, quan es fa la Conferència de Viena de 1993 i el document final de la Conferència de Viena, parla de la interacció entre democràcia i drets humans. I aquí és important veure, sí, interacció entre democràcia i drets humans, però no només democràcia representativa, com veurem més endavant, sinó que hi ha moltes formes de democràcia més enllà de la democràcia representativa. I veurem que el fil conductor del catàleg de drets humans emergents és aquest concepte de democràcia. La quarta característica és que, ho veurem després, normalment quan es parla de drets humans es parla de diverses etapes. A mi em sembla que amb el concepte de drets humans emergents comença una nova etapa, que és l'etapa d'interacció. Aquesta etapa d'interacció el que implica, i veurem després 14 interaccions possibles, el que implica és veure la interacció en matèria de drets humans. Moltes vegades penso que ens hem tornat especialistes sense ser generalistes. I veieu, estàvem parlant el 2007 d'aquesta interacció en matèria de drets humans, com els drets humans interactuen entre ells. Això ja ho reivindicàvem feia molt de temps, però us posaré com a exemple la pandèmia i el confinament. Penseu que només toquen un dret, com va ser el dret a la mobilitat, aquesta limitació del dret a la mobilitat, que ens vam quedar confinats i confinades a casa, va afectar molts drets. Va afectar el dret a l'educació, va afectar el dret a l'assistència sanitària, va afectar el dret al treball, va afectar multitud de drets. Per què? Perquè els drets interactuen entre ells. I aquest procés d'interacció és un procés que queda molt ben plasmat en el concepte de drets humans emergents. I també una última característica d'aquest concepte de drets humans emergents és que posa fi a les divisions en matèria de drets humans. Per què? Perquè moltes vegades parlem de drets humans de primera generació, com són els drets civils i polítics, drets humans de segona generació, com són els drets econòmics, socials i culturals, drets humans de tercera generació, com són els drets de solidaritat, quarta generació, cinquena generació. I el que veiem és que, en el fons, el que fem és dividir els drets humans. Els drets humans sorgeixen en contextes històrics diferents, però tots són iguals d'importants. Us posaré un exemple. A casa nostra, la Constitució espanyola no reconeix les mateixes garanties als drets civils i polítics que als drets econòmics, socials i culturals. Els drets civils i polítics són drets fonamentals i els econòmics, socials i culturals són principis rectors. I amb garanties diferents. Per què? Perquè es van dividir històricament. El que aboga el concepte de drets humans emergents és que tots són iguals d'importants i el que no podem és dividir-los. Per tant, també la proposta és deixem de parlar de generacions en matèria de drets humans. I el que us deia és una altra característica d'aquest concepte de drets humans emergents és que tenen una triple dimensió. Triple dimensió que implica nous drets, l'extensió del contingut dels drets ja reconeguts i també l'extensió de determinats drets col·lectius. Nous drets, sí que és veritat. I perquè posar-vos l'exemple de que no estem tan desubicats del que parlàvem, perquè si alguna cosa podem rescatar de l'època de la pandèmia i el confinament és que es van posar sobre la taula determinats debats de drets que ja s'estaven reivindicant des de l'any 2007. Nous drets, com pot ser el dret a la renda bàsica, el dret a la mort digna, el dret a migrar o la mobilitat universal i els drets relacionats amb l'orientació sexual, però inclús, per exemple, el dret humà a l'energia, que n'estem parlant avui en dia, el dret a l'accés a internet, que aquests drets estan dintre de la Declaració Universal de Drets Humans, però aquesta música ens sona molt també de l'època del confinament, quan vam començar a reivindicar el dret d'accés a internet, perquè no tothom estava connectat i no tothom estava connectat en les mateixes condicions. I veiem que això no estava tan lluny de la realitat del que ens ha passat, que en l'època més crítica que hem viscut darrerament, el que hem fet és començar a reivindicar més drets i més drets que ja reivindicaven des de la societat civil a principis del segle XX. Aquesta és una primera dimensió.
però hi ha més dimensions dels drets humans emergents. És l'extensió del contingut dels drets ja reconeguts. No podem pensar els drets humans reconeguts a la Declaració Universal dels Drets Humans del 48, que nosaltres posem molt en valor, creiem que és molt positiva, però que s'ha d'actualitzar, no els podem pensar amb la visió de 1948. Per exemple, el dret a la salut, el dret a l'assistència sanitària i el dret als medicaments. No és només l'assistència sanitària primària, sinó aquí el que estem reivindicant i sobretot el dret als medicaments. El que veiem és que es reivindica que tots els avenços que hi hagi en temes mèdics siguin assequibles per tota la població. Pensem, per exemple, també en el tema de les vacunes, el tema de les vacunes de la Covid-19. Pensem que el fet de que estem parlant de drets humans universals, comencem a veure que aquesta universalitat s'ha de continuar reivindicant, perquè a casa nostra nosaltres possiblement portem ja 4 vacunes, quanta gent en el món no ha tingut accés a aquestes vacunes. O el dret a l'educació, un dret en el 48 pensada com una educació obligatòria durant una etapa de la vida que era dels 0 als 16 anys, pensem que avui en dia la gent viu molt més anys, estem parlant d'una educació formal, però també una educació no formal, una educació continuada i una educació que vagi més enllà dels 16 anys i també, sobretot, una educació que el que pretén dir és combatre l'analfabetisme a les nostres societats, que està molt present encara. El dret a la seguretat vital no només és la seguretat pensada en un concepte policial, sinó la seguretat vital és la seguretat en l'accés a aliments, la seguretat a la vivenda, la seguretat en el treball, la seguretat en l'educació. El dret a la interculturalitat, parlem del dret a la cultura, que és el dret a l'accés a la cultura, però era una visió d'una cultura única a cada un dels estats. Avui en dia aquest dret a la interculturalitat és el dret a la convivència entre diverses cultures dintre del mateix estat i el dret a un diàleg intercultural, el dret a la tutela de totes les formes de manifestació de comunitat familiar. El que veiem és que el que planteja aquesta segona dimensió és reinterpretar els drets humans en les claus dels valors que estan presents avui a la nostra societat, com és l'any 2023. És a dir, valors que han canviat la nostra societat, que això ho hem d'incorporar a una interpretació en matèria de drets humans. I la tercera dimensió és extendre extensió de determinats drets a col·lectius, el dret al matrimoni entre persones del mateix sexe o el dret de vot de les persones migrants. És a dir, és incorporar col·lectius que normalment sempre han sigut objecte de protecció, però incorporar-los en el debat dels drets humans. El dret de vot de les persones migrants, clar, pensem que hem tingut fa 4 dies que unes municipals que no totes les persones que estaven residint a casa nostra han pogut votar, o que tindrem unes eleccions generals dintre de poc i que no totes les persones que estan residint a casa nostra podran votar. I una cosa tan simple com exigir, reivindicar aquest dret de vot de les persones migrants. Per tant, veiem que quan parlem de drets humans emergents no podem associar-lo només a nous drets, que és una vessant, nous drets, per exemple, avui en dia parlem del dret humà a l'energia com el dret humà als subministraments bàsics, com el dret humà a l'accés a internet. La segona dimensió és extensió d'aquests drets, els drets ja reconeguts, els drets, podríem dir, clàssics, però extendre el contingut jurídic d'aquests drets a interessos inicialment no previstos. Per exemple, quan estàvem parlant de que en el 48, a la Declaració Universal dels Drets Humans, es prohibeix la tortura, en aquells moments s'està parlant i s'està pensant en la tortura física, i avui en dia hem de veure que hi ha noves formes de tortura, com pot ser una tortura psicològica. Per tant, extensió del contingut dels drets reconeguts. I la tercera dimensió és incorporar col·lectius que normalment no han participat en els debats en matèria de drets humans. Aquestes són les característiques. L'estructura. L'estructura és important perquè les estructures que s'havien format fins ara en matèria de drets humans era: fem un tractat internacional, el fem de drets civils i polítics o d'econòmics, socials i culturals, i el que fem és dividir els drets en funció d'aquestes estructures. No, el que fem a la Declaració Universal de Drets Humans Emergents és canviar aquesta mentalitat i dir: hi ha un eix, un fil conductor, que és la democràcia. Una democràcia igualitària, una democràcia plural, una democràcia paritària, una democràcia participativa, una democràcia solidària i una democràcia garantista. Què vol dir? Que cada un dels drets que avui en dia reivindiquem per cada una de les persones de la societat nacional i internacional pengen d'aquestes dimensions
de la democràcia. Per tant, veiem aquest vincle entre democràcia i drets humans. I si veieu, d'aquestes sis formes de democràcia, no apareix la democràcia representativa. Per què? Perquè la interpretació que se li dona a la democràcia en matèria de drets humans no és que la democràcia bé és un règim polític, que sí, però ens interessa més la democràcia com a sistema de valors. És dins de la societat democràtica com a sistema de valors que es generen les diverses manifestacions dels drets humans i amb accés. Així entenem en primer lloc que la democràcia igualitària, el que implica diversos drets que estan continguts. És a dir, el catàleg de drets humans emergents ve a ser una cinquantena, estructurats al voltant d'aquestes sis dimensions de democràcia. El tema democràcia igualitària parla del dret a la vida en condicions de dignitat, inclou el dret a l'aigua potable, el sanejament, el dret i el deure d'erradicar la fam i la pobresa, el dret a la renda bàsica. Quan parlem de la democràcia plural, és el dret a viure en un entorn de riquesa cultural, el dret a la llibertat cultural, el dret a la informació veraç i el dret a la protecció de les dades personals. Quan parlem de democràcia paritària, engloba el dret a una representació equivalent entre homes i dones, el dret a l'autodeterminació personal i a la diversitat sexual. Quan parlem de democràcia participativa, incloem el dret a la ciutat, el dret a disfrutar d'una administració democràtica, el dret a la mobilitat universal. Quan parlem de democràcia solidària, és el dret al desenvolupament i a la protecció dels drets de les generacions futures, el dret a protecció de certs béns comuns. També, per exemple, aquí incluïm el tema del patrimoni cultural de la humanitat, l'Antàrtida, l'espai ultraterrestre, els fons marins, els recursos biològics d'alta mar i també el genoma humà. I la democràcia garantista és el dret a disfrutar d'un sistema internacional garant en matèria de drets humans, però també nacional, el dret a la veritat, a la justícia, a les garanties de no repetició i el dret a una democràcia global. Per tant, el que veiem és que la cinquantena de drets de la Declaració Universal dels Drets Humans estan dividits en aquestes sis dimensions de la democràcia. I ara el que és important aquí és, bueno, i això que són uns utòpics que els han decidit que ara apareixeran nous drets o tenim una base. Com a juristes, el que hem de veure és que si es volen reconèixer nous drets, s'ha de buscar un fonament per a aquest reconeixement dels nous drets. Ara que estem celebrant el 75è aniversari de la Declaració Universal de Drets Humans, hi ha 30 drets reconeguts. Hi ha molts que ens sonen, hi ha molts que són molt coneguts, però hi ha un que ha aparegut completament desconegut, que és l'article 28 de la Declaració Universal de Drets Humans. Aquest article 28 diu: el dret a tota persona a que s'estableixi un ordre social internacional en el que els drets i les llibertats proclamats en la declaració siguin plenament efectius. És a dir, ja la pròpia Declaració Universal de Drets Humans va establir aquest ordre social internacional per l'efectivitat dels drets humans. És important detindre'ns en això. Per què? Perquè ja en el 48 es va dir que és important, són importants els drets humans, però s'han de vincular els drets humans a un ordre social i a la seva efectivitat. Per tant, què parlem quan parlem d'un ordre social? I no només ordre social nacional, sinó un ordre social internacional. Aquest ordre social és un ordre jurídic, un ordre polític, un ordre econòmic, un ordre moral, però per reclamar què? L'efectivitat dels drets humans. Jo no vull que em proclamin drets que no siguin efectius. Jo haig de buscar l'efectivitat d'aquests drets humans. I aquí és important perquè, si tirem una mica més enrere, en el 45 s'adopta la Carta de Nacions Unides. I a la Carta de Nacions Unides apareix el concepte de drets humans. Apareix com un propòsit de Nacions Unides, la garantia dels drets humans, un propòsit és una de les finalitats per la que es crea l'Organització de Nacions Unides. També apareix com una obligació dels estats membres cooperar per la garantia dels drets humans i també com una funció de l'Organització de Nacions Unides. El problema és que no es defineixen què són els drets humans a 1945 a la Carta de Nacions Unides. No es defineixen ni es fa un catàleg de drets humans. Es fa en l'any 48, en la Declaració Universal de Drets Humans, és a dir, tres anys després, a Nacions Unides
l'Assemblea General crea aquest text. I aquest text reconeix drets i també reconeix aquest article 28. Jo em detindré un moment aquí perquè, si li donem una mica la volta al que vol dir aquest article 28, el que vol dir és important proclamar drets, però igual és més important garantir aquests drets que s'han proclamat. Per tant, com es busca la garantia d'aquests drets? Si nosaltres anem a la Declaració Universal dels Drets Humans, veiem que no és un tractat internacional, sinó que és una resolució de l'Assemblea General de Nacions Unides. Per què no és un tractat internacional? Perquè no té un mecanisme de garantia. Per tant, només es proclamen drets. El pas següent va ser crear tractats internacionals amb mecanismes de garantia. Per tant, després de la Declaració Universal dels Drets Humans, es crea el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics i el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals. I aquests tractats internacionals, aquests dos pactes, reconeixen drets i creen mecanismes de garantia. Per què poden crear mecanismes de garantia? Ho poden crear, mecanismes de garantia, per què? Perquè l'article 28 de la Declaració Universal dels Drets Humans el que demana és que s'estableixi un ordre internacional en què els drets humans siguin plenament efectius. Per tant, l'efectivitat dels drets passa per crear mecanismes de garantia. Però més enllà d'això, no només és el fonament de tot el desenvolupament posterior a 1948 en matèria de drets humans, és aquest article 28 en la creació de mecanismes de garantia, però també en el fet de reconèixer nous drets. Penseu que es va fer la Convenció Internacional sobre les persones treballadores migrants i les seves famílies, va fer la Convenció dels Drets de les Persones amb Diversitat Funcional i es van fer molts tractats internacionals posteriors que anaven més enllà del que deia a la Declaració Universal dels Drets Humans. Per què es va poder fer això? Per buscar l'efectivitat dels drets i també per buscar un ordre social internacional en el que els drets i les llibertats siguin plenament efectius. Què vol dir això? Que aquests drets humans emergents també beuen d'aquest article 28. Per què estem parlant del dret humà a l'aigua potable, del dret humà a l'energia, del dret a la renda bàsica, de multitud de drets? Estem parlant de tots aquests drets perquè són necessaris avui en dia en una evolució de la nostra societat internacional. Per tant, el que veiem és la idea que no apareixen del res, sinó que tenen el seu fonament concret amb un dret que ha passat molt desapercebut a la Declaració Universal dels Drets Humans. I això ens porta a parlar d'aquest concepte de ciutadania cosmopolita. També posa sobre la taula, en valor, la Declaració Universal dels Drets Humans, el concepte de ciutadania cosmopolita. Perquè els drets humans neixen en paral·lel al concepte de ciutadania. Però avui en dia, com estem utilitzant el concepte de ciutadania, és un concepte que neix com un concepte incloent i avui en dia l'hem transformat com un concepte excloent. Avui en dia estem parlant, en àmbit nacional, de la ciutadania front a aquells que no ostenten la categoria de ciutadans. És a dir, persones, migrants, sense residència regular, considerem que no són ciutadans. El concepte de drets humans va molt més enllà. Va més enllà perquè el que pretén és garantir drets a tota la societat. Garantir drets a tota la societat. David, em disculpes un segon? Sí. Només un aspecte pràctic. Veig que alguna persona ha aixecat la mà per fer algun comentari o consulta. No sé si no esteu al començament de la sessió, però el que he comentat és que com és una sessió gravada teniu les càmeres i els micros tancats, però si voleu fer qualsevol consulta al nostre expert d'avui, ho podeu fer mitjançant l'apartat de Q&A o preguntes o respostes que teniu aquí baix i en David les anirà llegint i anirà donant resposta. I aprofitem per animar-vos a que feu qualsevol comentari o pregunta que també és per això la sessió. És això. M'espero que faci la pregunta a la persona que té la mà aixecada. És que jo no veig la mà aixecada. No, tranquil, continuem. Només que si et sembla, com ja ho hem comentat, anem mirant a l'apartat de baix, David, per si en algun moment hi ha qualsevol consulta, doncs que la tinguis en... Veus ja Eugènia González, que està com aixecant la mà. Doncs, Eugènia, si no et sap greu, si pots escriure en l'apartat de baix que posa Q&A la teva consulta o el teu comentari,
en David ho anirà llegint. Vale? Continuem, si vols, David, i només tenim això en compte. Vale? Gràcies. Llavors, la idea aquesta és de... Aviam, que era anat més endavant. Aquest concepte de ciutadania cosmopolita, és a dir, com estem reivindicant, els drets humans per a tothom. I però veiem que hi ha part de la nostra societat que està exclosa en matèria de la garantia dels drets humans. Llavors, és intentar recuperar aquest concepte, un concepte de caràcter humanista, però també és un concepte de caràcter humanista que és propi dels drets humans, propi dels drets humans, que són molt utòpics en matèria de drets humans o estem buscant unes utopies irrealitzables. Per què sí o per què no? Possiblement no són utopies irrealitzables. Penseu que quan els camperols de Cochabamba van sortir a manifestar-se i que van dir que no volien que els privatitzessin l'aigua, inclús l'aigua de la pluja, van començar a reivindicar aigua per tothom. Bueno, anys després, el que veiem és que, 3 anys després del 2007, Nacions Unides assumeix aquest repte de voler garantir el dret humà a l'aigua. També quan hem vist recentment que en temes de la crisi sanitària que vam tenir una crisi social, però també hem tingut una crisi energètica i vam començar a veure com s'estaven encarint de forma dramàtica els preus de la llum a casa nostra i com ens estan sempre tractant com a usuàries o consumidores, el que vam dir, no, som titulars d'un dret, és el dret humà a l'energia i, per tant, com a dret humà a l'energia, el que estem demanant és que ens tractin com a titulars del dret i que deixin de mercantilitzar aquest dret. Per què? I us deia abans, per aquesta interacció en matèria de drets humans, és si gran part dels nostres recursos estem destinant a pagar el preu de l'energia de forma desorbitada, el que implicarà és que altres necessitats bàsiques no les podem cobrir. I moltes famílies estan caient en temes de pobresa energètica. Llavors, el que sí és aquest concepte, intentarem buscar aquest concepte de ciutadania cosmopolita i veure que el que no podem és acceptar pocs drets per poques persones, tampoc podem acceptar molts drets per poques persones, sinó el que hem de començar a reivindicar és molts drets per totes i tots. I una mica va en aquesta idea. Això em porta a, si us recordeu, del mariner del que estàvem parlant, del mariner ja té una mica l'escenari molt més clar, de dir, no continuaré buscant en aquest fanal que m'han posat aquells que estan violant els meus drets, aniré a buscar a l'origen a on ha passat realment les violacions en matèria de drets humans. I aniré a buscar allí on haig de buscar i construiré des d'allí on haig de construir. Llavors, aquí ja veiem que els drets humans emergents és una revolució en matèria de drets humans. I aquesta revolució en matèria de drets humans implica que possiblement el concepte de drets humans emergents dona inici al 5è gran procés en matèria de drets humans. Què vol dir aquest 5è gran procés? En matèria de drets humans i en la construcció dels drets humans, que és una cosa que nosaltres creiem que s'ha fet de res, no? És un procés continu, hi ha 4 grans etapes. Una primera gran etapa va ser l'etapa de positivar. Positivar vol dir transformar els privilegis en drets. Inicialment, els drets humans no eren drets, eren privilegis. Eren privilegis que l'Estat concedia i retirava quan volia. Per tant, concedia i retirava quan volia vol dir que si els retires no els pots continuar reclamant. Per tant, el que hem de buscar és l'efectivitat, és a dir, si no se'n garanteix aquest dret, poder anar als tribunals i demanar la garantia d'aquest dret. Aquesta primera etapa de positivació va ser molt important perquè es van conquerir drets front a l'Estat. I, per tant, van deixar de ser privilegis per ser drets. Però qui ho va fer, això? Ho van fer qui podia fer-ho, les elites. Clera, noblesa i burgesia va aconseguir guanyar drets a l'Estat. I aquesta etapa, parlem d'aquesta etapa de pocs drets per a poques persones.
Una segona etapa és una etapa de generalització. La ciutadania, veient que les elites havien guanyat drets a l'Estat, el que van dir, jo també vull aquests drets per mi. I, per tant, el que van lluitar la ciutadania perquè no fossin només drets per les elites i van aconseguir generalitzar aquests drets. Per tant, hem vist que han deixat de ser privilegis per tornar a ser drets. Una tercera etapa és l'etapa d'internacionalització. Què vol dir? El mateix que els ha de garantir els pot violar. El mateix que els ha de garantir es pot violar, que és l'Estat, que és l'administració. Si fiscalitzem l'acció de l'Estat, el que fem és també oferir majors garanties. I aquesta internacionalització dels drets humans, que comença, com dèiem, fa 75 anys, en el 48, amb la Declaració Universal dels Drets Humans, és un intent de fiscalitzar l'acció de l'Estat per no deixar només els drets humans sota la sobirania de l'Estat. I una quarta etapa és una etapa d'especificació. És a dir, els drets humans són universals, però hi ha determinats col·lectius que, més que ser vulnerables, viuen en situació de vulnerabilitat que requereixen una protecció complementària. Pot ser les persones refugiades, les persones migrants, les dones, les persones amb diversitat funcional, els pobles indígenes, etcètera, etcètera, etcètera. I aquestes són les quatre etapes clàssiques. Hi ha una cinquena etapa, que és aquesta etapa d'interacció, aquesta etapa que ofereix els drets humans emergents. El que ens dona a veure és, podem dir etapa d'interacció, podem dir incorporar la perspectiva interseccional al món dels drets humans, i ens dona a veure la necessitat de veure'ls en un conjunt, veure'ls de forma holística i no d'analitzar-los de forma aïllada. Per tant, jo diria, els drets humans emergents és la porta d'entrada a la cinquena etapa de consolidació dels drets humans que ve a sacsejar les quatre etapes anteriors. Per tant, és una forma, una visió holística de drets humans que ajuda a construir, reconstruir, reformar o cimentar els drets humans amb una visió més adaptada a la realitat del món que estem vivint actualment. I aquesta interacció es manifesta de diferents maneres. Té diverses manifestacions. I ara intentarem veure aquestes manifestacions. Jo diria que són 14, 15, però podem veure diverses i les podem intentar analitzar. David, disculpa, potser abans de seguir sí que tens un parell de consultes al xat. Les pots visualitzar? No. Abaixen QA, si no jo te les llegeixo. Si m'ha quedat oberta el xat. Vols que te les llegeixi? Sí, perquè el tinc obert, però no em deixa. Vale, hi ha una primera que diu que si la Declaració Universal dels Drets Humans no té mecanismes de garantia, com s'explica que tingui entre la gent tanta importància i no passa el mateix amb els tractats internacionals? Et llegeixo la segona, si vols. La segona diu, si els drets col·lectius determinen l'exercici dels drets individuals i el seu grau de plenitud, per què es fa tant d'èmfasi en els drets individuals, com el dret a la llibertat, contra els col·lectius, com el dret a l'autodeterminació dels pobles? Bueno, ja comencem. Aviam. És que m'ha quedat oberta, però no... Anem per... La dels drets col·lectius, drets individuals, la responc més tard perquè és una de les interaccions que jo havia marcat per desenvolupar. El tema de la Declaració Universal dels Drets Humans, per què s'insiste... És molt important, la Declaració Universal dels Drets Humans, eh? És molt important, però... Per què? Perquè en el seu moment la construcció dels drets humans en l'àmbit internacional es fan diverses fases. Una fase declarativa i una fase normativa. Penseu, sortim de la Segona Guerra Mundial, sortim dels camps de concentració de l'Alemanya nazi, sortim de les atrocitats que es van cometre durant la Segona Guerra Mundial, però, i una de les formes de fer front a aquest xoc traumàtic que va suposar la Segona Guerra Mundial és internacionalitzar la protecció dels drets humans. Penseu que abans de la Segona Guerra Mundial només hi havia tres àmbits que s'havien internacionalitzat. Era la protecció de les minories, la lluita contra l'esclavatge i la protecció dels estrangers, però dels estrangers rics que estaven en estats en vies de desenvolupament. Només s'havia internacionalitzat això. En el 48 es decideix, bueno, ara anem a internacionalitzar més drets, internacionalitzar més drets, però com ho fem? Primer hem de declarar quins drets volem
elevar a nivell internacional. I la primera declaració va ser en 1948, aquesta resolució de l'Assemblea General de Nacions Unides. I penseu que aquesta resolució del 48 té dos tipus de drets. Té els drets civils i polítics, els propis de l'òrbita individual de les persones, del dret a la vida, la prohibició de la tortura, el dret a la llibertat d'expressió, el dret a la vida privada i familiar, àmbit individual, però també té drets col·lectius, el dret al treball, el dret a l'habitatge, etc. Tenim el dret a la cultura, però aquí només és declarar, proclamar internacionalment. La segona etapa és la de... Ara sí que ens anem en sèrio. Ja no és només declarem i ja està, perquè declarem i no fem cap mecanisme de garantia, la declaració no té cap mecanisme de garantia, anem a treballar de forma seriosa i anem a fer tractats internacionals que tinguin mecanismes de garantia. Els drets humans en aquell moment ja són tan importants que s'utilitzen com a arma política. I penseu que a la declaració estaven els dos drets. Ara sí que estic veient la pregunta del Mustafa. Ara sí que no sé per què no la veia abans. Estan els dos tipus de drets. S'utilitzen com a arma política i el món occidental, el que aposta pels drets individuals, i el món socialista aposta pels drets de caràcter col·lectiu. I, per tant, es fan dos tractats internacionals. Dos tractats internacionals. El Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics i el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals. Dos tractats internacionals en dos mecanismes de garantia. Per tant, el que havia de ser un únic mecanisme de garantia és dos mecanismes de garantia. Que per això, quan parlem dels drets humans, que són universals i indivisibles, per què ho diem? Perquè es van dividir històricament. I per què? Perquè també ens falta una mica de cultura de drets humans. Ens quedem amb la Declaració Universal, però la Declaració Universal és la porta d'entrada a altres drets. Per això jo us deia, a mi el que m'interessa és l'efectivitat dels drets humans. Vull un text que és programàtic, però no és obligatori, com és la Declaració Universal de Drets Humans, però m'interessen més els altres, m'interessen molt més els que sí que són de caràcter obligatori i tenen mecanismes de garantia. Per això, quan pregunteu, Mustafa, quan preguntes per què té tanta importància, per què és important, però el que hem de fer és començar a difondre més els tractats internacionals, a conèixer més els tractats internacionals i a conèixer més el sistema de Nacions Unides. Després, una de les interaccions que us faré referència és aquesta, a dir, és que hem d'adaptar les nostres lleis als tractats internacionals. El que no pot ser és que tinguem lleis en l'àmbit intern que no s'adequen a tractats internacionals, perquè aquí sí que hi ha els mecanismes de garantia. Per tant, sí que hem fet el pas de conèixer la Declaració Universal dels Drets Humans, la celebrarem, però per això us deia la importància de l'article 28 de la declaració, perquè aquest article 28 és la porta d'entrada a tots els desenvolupaments posteriors. No tenim prou en quedar-nos en la Declaració Universal, sinó que hem de fer és aproximar-nos a tots els desenvolupaments posteriors en matèria de drets humans. A tots, penseu que en l'àmbit de Nacions Unides podem dir que s'han fet 9 tractats internacionals en matèria de drets humans i cada un d'aquests té els seus mecanismes de garantia. Inclús dintre de l'àmbit de Nacions Unides, això diríem que són els mecanismes contenciosos, hi ha mecanismes de garantia dels drets humans que van més enllà dels tractats internacionals. I el que hem de fer és fer l'esforç per poder aproximar-nos en aquesta realitat. La segona, el Nil em planteja si els drets col·lectius determinen l'exercici dels drets individuals i el seu grau de plenitud, perquè es fa tant d'èmfasi en els drets individuals contra els drets col·lectius. Jo crec que aquest és un el plantejaré després, us he dit, és un debat interessat. No interessant, interessant sí, però interessat. Per què separem drets col·lectius i drets individuals? Us llenço ara aquí la pregunta per desenvolupar-la posteriorment. El dret a la salut és un dret individual o és un dret col·lectiu? Cuidadito, perquè sortim de la pandèmia. És un dret individual i és un dret col·lectiu. Per què contraposem drets individuals a drets col·lectius? Aquest és un debat que hem de tenir, que és important que el tinguem. Però us el plantejaré més endavant. Anem ara a veure aquestes interaccions que hi ha. Algunes les podem... Sí. Només quan tu vulguis, David, hi ha una tercera que més és d'un gestor públic de Barcelona. Sí. No sé si la veus, si vols l'entomem més endavant, només perquè en siguis conscient de que hi ha una tercera, si vols te la llegeixo. Jo no les veig directament, però llegeix-me-la, sí. Sí, bueno, és un gestor
de temes de migracions a Barcelona, que diu: "Hola, bon dia. Cada vegada són més les persones que arriben als nostres serveis que tenen una suma més gran de vulnerabilitats. Moltes d'elles afecten a diferents drets humans i actualment, malgrat diem que posem a la persona en el centre, en realitat els serveis són parcials i dividits. Com creus que caldria establir una estructura d'atenció que fos realment eficient?" És una mica en el que us estava dient de... ens hem tornat especialistes sense ser generalistes. Hem de començar a veure aquestes afectacions de drets, aquestes vulnerabilitats i com fer front a aquestes vulnerabilitats. I per això jo també introduïa el concepte d'aquesta cinquena etapa, pot ser l'etapa d'interacció o incorporar la perspectiva interseccional en matèria de drets humans. I cada vegada veiem més, els eixos de discriminació són diversos i els eixos de vulnerabilitat són diversos. I, per tant, el que hem d'actuar és d'una forma no només amb una visió única del dret, sinó en l'afectació dels drets. Per exemple, persona migrant irregular, pobre, amb diversitat funcional i en orientació sexual diversa. No podem només actuar en una forma, hem d'actuar de forma més transversal. Això implica un esforç molt gran per part de l'administració, perquè implica que l'administració també ha d'actuar de forma transversal. I tenim unes limitacions a l'administració. Tenim una administració, i sense criticar l'administració, tenim l'administració que tenim perquè igual no hem fet aquest intent de transformació, però el que hauríem de fer és agilitzar, m'imaginava que era el Xavier, el que ara he vist la pregunta. No pot ser que hi hagi tants problemes entre diversos òrgans de l'administració i el que hem de fer és simplificar, desburocratitzar el funcionament de l'administració i sí que és veritat que les persones les posem en el centre, però també l'administració ha d'actuar d'aquesta forma. Com ho podria explicar millor? No pot ser que un servei de l'administració faci un informe sobre una família i que aquest informe sobre una família afecti a que no pugui optar a un determinat recurs. Hauríem d'actuar de forma més holística. I això és difícil, però és, en lloc de parlar de competències, de matèries, hauríem de començar a treballar en l'afectació de drets i realment veure quina és l'afectació de drets que estan patint les persones. És més, us ho deia abans i us ho apuntava, jo no crec que haguem de parlar de persones vulnerables, sinó persones en situació de vulnerabilitat. Per exemple, joves migrants sense referents familiars a casa nostra, que tenen una triple vulnerabilitat. Tenen vulnerabilitat per ser joves, és a dir, tota la joventut, amb aquest discurs d'adultocentrisme que tenim des de les institucions, des de la societat, des de molts àmbits. Tots els joves tenen vulnerabilitats, però aquests són joves que, a part de ser joves, són migrants, per tant, una altra vulnerabilitat per aquest procés migratori, i després no tenen referents a casa, no tenen referents familiars a casa nostra. Per tant, ho hem d'abordar des de les tres dimensions. I no ho podem abordar, com sempre ho fem, des del procés migratori. Des del moment que estan a casa nostra, són els nostres joves. Ho hem d'abordar des d'una situació d'afectació de drets. Quina afectació de drets tenen per ser joves, quina afectació de drets tenen per ser migrants i quina afectació de drets tenen per no tenir referents familiars. I què vol dir? Si mirem el que dèiem abans de les etapes de consolidació dels drets humans, dèiem positivar, generalitzar, internacionalitzar i especificar. Els joves migrants sense referents familiars no tenen drets per ser joves migrants sense referents familiars. Tenen drets per ser persones i tenen una protecció complementària per les vulnerabilitats en les que es troben. Les persones, com tu deies, els nostres serveis tenen una suma més gran de vulnerabilitats. Els hem de tractar perquè són persones que estan a casa nostra, però hem d'adequar el funcionament de la nostra administració a les múltiples vulnerabilitats que estan patint. I jo imagino que la pregunta serà, o
el qüestionament serà, però això requereix de recursos, sí. Requereix de recursos, és evident que requereix de recursos, recursos que a vegades econòmics o pressupostaris que no tenen les administracions, però també ens hem de plantejar un altre debat que és el que portarà més endavant, de dir, els drets humans són cars o no són cars? No? Tot dret humà és car i que, per tant, fer front a aquestes vulnerabilitats no és a cost zero, sinó que això implica posar recursos. Però el que hem de veure és que posar aquests recursos, com ho diria, posar aquests recursos fan que l'administració no actuï com una empresa. L'empresa no pot tenir pèrdues, però l'administració en matèria de drets humans el que ha de veure és que invertir per fer front a aquestes vulnerabilitats no és una despesa, sinó és una inversió de futur, i una inversió de present i una inversió de futur. Si et sembla, ho tractem més endavant, no sé si té una altra resposta, però igual veient les interaccions ho intentem veure de forma més global. Comencem ara amb aquestes interaccions. Hi ha alguna pregunta més? Perquè és que no puc accedir directament a les preguntes. No, de moment no hi ha més preguntes. T'aviso. Gràcies. Llavors, les interaccions. Una, molt ràpida, és molt jurídica. Aquesta interacció entre el concepte i el fonament dels drets humans. És una disquisició que és molt, molt jurídica, però normalment el que es diu és el concepte és un concepte jurídic i el fonament és fonament ètic. Quan ja parlem en dues bandes de el dret i l'ètica, és que estem dividint els drets humans. No, és a dir, el concepte que jo defenso, concepte jurídic que jo defenso, també té la meva visió ètica o moral en matèria de drets humans. Ho dic perquè és important tenir en compte que el concepte i el fonament han d'anar de la mà, perquè si no, i és una frase que queda molt, es planteja molt en matèria de drets humans, una cosa és el que es diu, una cosa és el que el reconeix i l'altra cosa és el que passa. Hem dividit l'àmbit teòric de l'àmbit pràctic. No, és que els drets humans no és allò que seria desitjat, sinó és allò que realment s'està fent. No separar perquè hi ha una visió que encanta en matèria de drets humans, però també hi ha una visió que desencanta. La visió que encanta és els textos, les garanties, però la que desencanta és quan no s'està fent res o quan hi ha sectors que estan allunyats. I això ve molt fruit de tenir aquest concepte ètic, però dir no, és que èticament hauria de ser això, però jurídicament no pot ser. El que hem de veure és la necessitat d'aunar els dos conceptes. La segona interacció, aquesta em sembla important. Em sembla que hi ha moltes persones connectades, la majoria no sou juristes, i el que hem de començar a veure és reivindicar una concepció del dret diferent. Una concepció del dret diferent. Per què? Perquè si no ens quedem només que el dret és la norma escrita. I per això molta gent s'allunya del tema del dret, perquè la norma escrita és molt positivista, és molt... no dona peu a interpretacions. No, el que hem de defensar és una concepció del dret, que és aquesta concepció tridimensional del dret. És a dir, el dret és una pretensió moral, és a dir, què són els drets humans? Són les necessitats bàsiques o aspiracions legítimes de les persones. Què han de ser transformades en dret? Per tant, la primera és la pretensió moral, la segona és el sistema jurídic que recull aquestes pretensions morals, que són les necessitats bàsiques o aspiracions legítimes. Per tant, primera dimensió és una dimensió moral, segona, una dimensió jurídica, però després també una realitat social, una dimensió de caràcter social. No podem interpretar el dret de la mateixa forma del moment en què es va redactar aquesta norma. Per què? Perquè el dret és viu. Com la societat és viva, el dret és viu. I, per tant, el que hem de veure és aquesta concepció tridimensional del dret. Jo no us diré que el dret té ànima, perquè això ja seria molt, molt agosarat per part meva, però el dret no només és aquella norma escrita a la Declaració Universal dels Drets Humans del 48, o aquella norma escrita en el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, o aquella norma escrita en el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals. El dret és l'adaptació d'aquesta norma a la realitat d'avui en dia. Per tant, hem de veure aquesta concepció tridimensional del dret. L'altra interacció que és important és la interacció entre les diferents branques del dret. Tenim una visió del dret molt cartesiana.
una visió molt tancada del dret. Una visió de que si jo em dedico al dret internacional, no puc dedicar-me a dret penal, no puc dedicar-me a dret constitucional. I tenim una visió d'aquest dret cartesiana del dret, molt tancada del dret. És més, els juristes utilitzem el vocabulari jurídic per apartar la gent, per pensar que només nosaltres, els juristes, podem parlar de drets humans, i això és totalment fals, és totalment fals. Per què? Perquè el que fem és allunyar, però també el que marquem és una visió que redueix, separa i abstrau a determinats sectors. Per exemple, redueix. Hem reduït el dret al dret estatal. Pensem en l'àmbit d'Amèrica Llatina. I Amèrica Llatina en el fet de que les aportacions que poden fer des d'un àmbit, com és l'àmbit dels pobles indígenes, els camperols o afrodescendents, en el tema dels drets humans, el que diu és una cosa el dret estatal i l'altra cosa és el dret de les comunitats locals. I aquestes aportacions, per exemple, dels pobles indígenes en matèria de dret humà, penseu que un dret humà fonamental és el dret a la propietat privada, individual. Dret a la propietat privada individual. Jo crec que jo ara faria un intent de desfundamentalitzar aquest dret. Per què? Perquè tenim construït a la nostra societat amb aquesta visió individualista i el dret a la propietat privada individual. Què parlen els pobles indígenes? Parlen del dret a la propietat col·lectiva. I, per tant, d'aquests béns col·lectius, qui decideix? No decideix, el govern decideix tota la comunitat. Per tant, aquí el que hauríem de fer és una aposta en matèria de drets humans per un pluralisme jurídic, un pluralisme que vagi més enllà del dret estatal i des de l'àmbit de determinats col·lectius es pot aportar molt en matèria de drets humans. Us posaré un exemple, el tema de com més aquest pluralisme jurídic el que ha fet és canviar determinats discursos en matèria de drets humans. Quan en un moment determinat es volia fer un tractat internacional sobre els recursos genètics, és a dir, els recursos genètics que poden ser com es fan medicaments per pal·liar el càncer, quan les comunitats indígenes apareixen en aquest debat, el que diuen sí, els recursos genètics, moltes plantes tradicionals que nosaltres tenim s'estan utilitzant com pal·liatius del càncer. Nosaltres no tenim cap problema perquè vinguin les farmacèutiques i els utilitzin, però els beneficis que també siguin beneficis compartits. És a dir, el pluralisme jurídic implica que l'Estat cedeix totalment davant de les empreses farmacèutiques. El pluralisme jurídic és que les comunitats indígenes, amb el seu dret local, el que diuen, sí, nosaltres volem aportar a la societat, però també que això, aquests recursos siguin recursos compartits no només per les empreses, sinó per tota la societat. La nostra visió del dret també el que fa moltes vegades és separar els drets humans a on? A l'àmbit públic o a l'àmbit privat? I sempre havíem dit, en el dret hi ha dos grans àmbits, que és el públic i el privat. I es diu, no, els drets humans en l'àmbit públic, en l'àmbit privat no han d'entrar els drets humans. Nosaltres diem que no, el concepte de drets humans emergents implica això, els drets humans en l'àmbit públic i en l'àmbit privat. Per què? Perquè en l'àmbit privat sempre ha passat això. Si els drets humans no entren en l'àmbit privat, el que passa a casa es queda a casa. I així entenem la violència masclista. No, els drets humans han d'entrar a l'àmbit públic i en l'àmbit privat. I la tercera visió és que abstrau. Una cosa és la teoria i l'altra és la pràctica. No, el que hem de començar és treballar de forma conjunta la teoria i la pràctica. La teoria i la pràctica. També des de l'àmbit del concepte de drets humans emergents, es fomenta la interacció entre els drets i els deures humans. Penseu, hem escrit molt el llibre dels drets humans, però no hem escrit el llibre dels deures. Allà on hi ha un dret, hi ha un deure. Llavors, el que hem de veure és que quan estem parlant de drets humans, estem parlant de les necessitats bàsiques o aspiracions legítimes inherents a les persones, a totes, que han de ser cobertes per garantir el dret a una vida digna de ser viscuda. Aquest que han de ser cobertes és l'obligació. L'obligació. Si hi ha un dret, hi ha una obligació. I aquí sí que teníem una visió molt clàssica. El titular de drets som nosaltres, totes les persones. El titular d'obligacions és l'Estat o l'administració. Per tant, el que hem de veure és que no pot existir un dret si no existeix una obligació. És el que ha de satisfer
aquesta necessitat bàsica o la garantia d'aquesta necessitat bàsica. Però junt amb aquesta obligació també incorporem una televisió, és nosaltres tenim drets, però tenim, també com a persones tenim deures, tenim responsabilitats en matèria de drets humans. Per què? Perquè això ens ensenya el concepte de drets humans emergents. Avui en dia, les majors violacions dels drets humans no les comet directament l'Estat per acció o per omissió, sinó moltes vegades són en relacions de caràcter horitzontal. És a dir, les cometen les famílies, les cometen els individus respecte als altres individus, les empreses, els sindicats, les esglésies, les escoles. El que hem de veure és la necessitat de veure aquesta interacció entre els drets i els deures. Veiem que, no sé si us he dit, hem de començar a escriure el llibre dels deures humans, perquè hem escrit molt el dels drets, però no el dels deures humans. Vivim en societat i, per tant, el que hem de fer és començar a plantejar-nos que tenim drets i tenim deures. Per exemple, una visió molt individualista dels drets humans, quan parlem de la llibertat. La meva llibertat acaba on comença la teva llibertat. Això és una visió individualista. Per què la meva llibertat ha d'acabar on comença la teva? Per què no podem compartir llibertats? Per què no podem anar en la mateixa direcció? Per què? Perquè teníem aquesta visió de, com a individus, no? Hem de començar a pensar com a col·lectius. I aquí és important veure això de busquem que hi hagi un dret, ha d'haver un deure. I això és important també per les reivindicacions que fem des de la societat civil. Quan intentem reivindicar el dret, per exemple, us poso com a exemple, que ara em ve al cap, el dret humà a l'energia o el dret humà als subministraments bàsics. Molt bé, jo faig una lluita perquè es reconeguin aquests subministraments bàsics, perquè es garanteixin aquests subministraments bàsics. Què aniré? Vull una llei que em garanteixi els subministraments bàsics. Perfecte, una llei que em garanteix els subministraments bàsics. Que no es pugui tallar els subministraments per falta d'impagament. És una cosa que està reconeguda a la Declaració Universal de Drets Humans Emergents. Perfecte. Em reconeixen que no es pugui tallar els subministraments per falta d'impagament. Però no es diu qui m'ho ha de garantir. Jo vull que l'empresa no m'ho talli i, en tot cas, que l'Estat intervingui per evitar aquests talls de subministraments. Què vol dir això? Que moltes vegades les nostres lluites són per al reconeixement dels drets, però no pel reconeixement dels deures. És a dir, si llegim moltes de les lleis que s'estan aprovant en molts dels parlaments de molts estats, són lleis buides o semibuides. Lleis que reconeixen drets, però no estableixen qui és l'obligat a garantir aquest dret. I això no ens serveix. Per què? Perquè la garantia d'un dret passa per l'obligació d'algú de fer tot el possible perquè això s'estigui complint. Per tant, hem d'insistir en aquesta interacció entre els drets i els deures. Una altra interacció en la que hem d'insistir i deixa de compartir, no? Sí, ara no es veu el PowerPoint. Ara ja està, perfecte. És la de la interacció entre democràcia i drets humans. I aquesta interacció és la que us he dit abans, de dir què és, en el fons, la democràcia. No és només un règim representatiu, no és només un règim polític, és un sistema de valors. Llavors, el que hem de veure és per això s'estructuren els drets humans emergents en funció de les diverses dimensions de la democràcia, sobretot tenint en compte de, i pel que preguntava abans, quasi tots els tractats internacionals, més enllà de la Declaració Universal dels Drets Humans, comencen per un dret que és a qui es garanteixen els drets humans. És a dir, quan un estat ratifica un tractat internacional, s'obliga a garantir els drets humans a totes les persones sota la seva jurisdicció. Per tant, totes les persones sota la seva jurisdicció no té res a veure amb la situació administrativa en la que es troben. Llavors, el que hem de començar és a plantejar-nos que si es garanteixen aquests drets a totes les persones sota la jurisdicció d'un estat, totes les persones que es troben en aquest estat han de participar en la construcció dels valors en matèria de drets humans. Estem parlant d'una democràcia de caràcter social, una democràcia de caràcter paritari, una democràcia que és la construcció d'aquests valors en matèria de drets humans. Us posaré un exemple. Un exemple de, en un moment determinat, es va decidir que a les persones migrants
irregulars a l'estat espanyol, no se'ls oferia assistència sanitària. Recordeu el Real Decret del 2012, el que deia és que les persones en situació administrativa irregular no serien ateses per la sanitat pública. Pot fer això l'estat espanyol? Ho pot fer, sí, sempre i quan no hi hagi una norma superior. Els tractats internacionals que reconeixen el dret a l'assistència sanitària, el que impliquen és que es reconeix el dret a l'assistència sanitària primària a totes les persones sota la jurisdicció de l'Estat. I, per tant, no es parla de nacionals ni estrangers, i dels estrangers no es parla dels que estiguin en situació administrativa regular o situació administrativa irregular. Per tant, el que hem de veure és la realitat d'aquesta interacció entre democràcia i drets humans més enllà del règim polític, sinó com a sistema de valors. Segona interacció és la interacció entre l'universalisme i el particularisme en matèria de drets humans. La visió que tenim nosaltres... Aviam, si em sé explicar bé. La Declaració Universal dels Drets Humans del 48 és universal? És universal? És a dir, li vam posar el títol de Declaració Universal dels Drets Humans. Realment recull totes les aspiracions d'un món global en matèria de drets humans? O pot ser que sigui una declaració occidental que avui en dia no es correspon amb una visió universal en matèria de drets humans? En aquell moment, quina era la representació a Nacions Unides? La representació a Nacions Unides era una representació dels guanyadors de la Segona Guerra Mundial i una representació en què es van recollir aspiracions legítimes, però aspiracions del món occidental. Llavors, el que hem de començar a plantejar aquest universalisme. Aquest universalisme pot xocar amb particularismes en matèria de drets humans. Això ja va sortir a Viena 1993. Penseu, Viena 1993, la conferència final de Viena 1993 en matèria de drets humans, és important. Per què? Perquè veníem de l'any 48, que es va fer la Declaració Universal dels Drets Humans. Dels anys 60, que és l'època de la descolonització. De l'any 89, que cau el mur de Berlín. De l'any 90, en què hi ha un canvi en el món. Es desmembra la Iugoslàvia, l'ex-Iugoslàvia. Desapareix. Tenim dos conflictes, com és Ruanda, Burundi i Iugoslàvia. En el cor d'Europa es tornen a plantejar les atrocitats que es van plantejar durant la Segona Guerra Mundial, que van donar lloc a l'elaboració de la Declaració Universal dels Drets Humans. I en aquell moment és quan es planteja, hem fet molt en matèria de drets humans del 48 en endavant, però no hem pogut parar les grans atrocitats que es van cometre a la Segona Guerra Mundial. S'han reproduït una altra vegada. I és quan convoquen aquesta conferència de Viena de 1993 i parlen de molts temes. I un d'aquests temes que parlen és aquest universalisme i particularisme en matèria de drets humans. Hem de respectar les particularitats en matèria de drets humans hem de respectar les particularitats en matèria de drets humans de determinats col·lectius? Sí que les hem de respectar. El que hem de buscar és un universalisme que no sigui homogeneïtzador en matèria de drets humans, però també un particularisme que no sigui radical. Hem de buscar punts en què l'universalisme i el particularisme tinguin convivència en matèria de drets humans. I això és difícil, i això és molt difícil de fer, i això és una cosa que s'intenta portar des de l'àmbit dels drets humans. Jo us llenço un repte, que no sé si m'estic explicant bé, però m'intentaria que quedés clar, el gran repte, i això és per també el que plantejava abans el Xavier, i no és fàcil fer-ho, el pas següent, i és una cosa que es proposa des de l'àmbit dels drets humans emergents, és individualitzar l'aplicació dels drets. De la mateixa manera que tenim molt clar que si de les persones que estem avui connectades tenim la mateixa malaltia i anem al metge, no ens donaran a totes la mateixa medicació, en matèria de drets humans entenem que el paper de l'administració és molt important, però l'administració no pot aplicar receptes úniques.
L'administració, en funció de les diferents vulnerabilitats que tenen les persones, ha d'adaptar les receptes en matèria de drets humans que aplica. I això és molt fàcil de dir, però és difícil d'explicar. Per què? Perquè el que acabes fent és establir obligacions positives. Com tenen aquestes vulnerabilitats, els hi donaré més que altres que no tenen vulnerabilitats o tenen menys vulnerabilitats. Però això ho has d'explicar molt bé a la societat, per què fas aquesta discriminació positiva envers determinats col·lectius. Ho has d'explicar molt bé perquè pels temps que ens venen això és molt fàcil de manipular, com s'està fent. Com s'està fent aquestes manipulacions en temes d'ajuts socials, etc, que són falsos, però són molt manipulables. Llavors, el que hem de veure, i per això el tema dels particularismes i l'universalisme, sí que han de tenir cabuda i han de poder conviure, però també tenint en compte que hi ha particularismes que van en contra de l'universalisme. Per tant, aquells particularismes que vagin en contra de l'universalisme són particularismes que no tenen cabuda. Per exemple, tots aquells particularismes que puguin afectar a drets, que és el nucli dur en matèria de drets humans, com pot ser integritat física de les persones, són particularismes que no tenen cabuda en el món dels drets humans. No té cabuda en el món dels drets humans, per exemple, les mutilacions genitals femenines que apliquen determinades cultures. No té cabuda dintre del món dels drets humans la negació de transfusió de sang a menors, per molt que sigui una religió que ho estableixi. Això són particularismes que no tenen cabuda dintre l'universalisme. Però altres sí, i hem de començar a obrir debats i no tenir por d'obrir aquests debats. Una altra possible interacció és... espereu que... Una altra possible interacció és entre les diverses generacions de drets humans. Entre les diverses generacions de drets humans. Què vol dir això? Aviam. Ho dic en veu alta per després reconduir-ho. Generacions en teníem, les clàssiques eren dos, drets civils i polítics i drets econòmics, socials i culturals. Quins són més importants? Si jo crec que tots diran, no, tots són igual d'importants. Què és més important? El dret a l'assistència sanitària, el dret a l'habitatge o la llibertat d'expressió? Tots són iguals d'importants. Tots són iguals d'importants. Quin és el problema que se'ns ha plantejat? El problema que se'ns ha plantejat és que, com es van dividir històricament, aquesta importància que nosaltres tenim molt clara a efectes pràctics i a efectes del dia a dia, és una importància que no queda reflectit en els textos, en els textos jurídics. No queda reflectit en el sentit de, per exemple, a l'Estat espanyol hi ha una major protecció dels drets civils i polítics per sobre dels drets econòmics, socials i culturals. Jo entenc que la primera reforma que hauria de tenir la nostra Constitució és una reforma que equiparés amb dos drets. Per què? Perquè si no acabem entenent que quan estem parlant de l'habitatge, alguns ho entenguin que estem parlant d'un dret humà i altres entenguin que estem parlant d'una mercaderia, d'un bé de mercat. Doncs el que hem de veure és com equiparar els dos tipus de drets, els civils i polítics i els drets econòmics, socials i culturals. Per exemple, de generacions clàssiques es parla de drets civils i polítics, drets econòmics, socials i culturals, i la tercera generació, que són els drets de solidaritat que es recullen a Viena 1993, el dret a medi ambient, el dret al desenvolupament i el dret a l'assistència sanitària. I es deia, és que els drets civils i polítics són els de la persona aïllada. Els drets econòmics, socials i culturals són els de la persona situada. I els drets de solidaritat són els de la persona interconnectada. Per tant, es diu una visió clàssica en matèria de drets humans. Persona aïllada, persona situada i persona interconnectada. Bueno, donem-li la volta a això. Jo com a persona, en alguns àmbits estaré aïllat, en altres situat i en altres interconnectat. Per tant, jo vull gaudir d'aquests drets civils i polítics, dels econòmics, socials i culturals i dels drets de solidaritat
i sempre seré la mateixa persona, però actuaré en diferents contextos. Però com m'han creat aquesta divisió en generacions en matèria de drets humans, em fan escollir si vull estar aïllat, situat o interconnectat. No, en el gaudiment dels drets estaré en diferents situacions. Per tant, l'aposta per drets humans emergents, i per això és important aquesta divisió dels drets humans en funció de les diferents dimensions de la democràcia, és no tenir en compte drets de primera generació, drets de segona i drets de tercera generació. Tots són iguals d'importants, però interaccionen en diferents visions de la democràcia. La següent interacció és entre les sis dimensions dels drets. Com jo us deia abans, aquesta concepció tridimensional del dret, de dir el dret no és només la norma, el dret va més enllà de la norma. El dret és una aspiració moral, és la norma i és una vida en societat. El que sí que fa és veure que el mateix dret, qualsevol dret humà que analitzem, té sis dimensions. I això ens servirà. Aquestes cinc dimensions són la disponibilitat, l'acceptabilitat, la participació, l'accessibilitat, la qualitat i la sostenibilitat. Què vol dir? Perquè un dret es garanteixi, ha d'estar disponible, acceptable, accessible, ha de ser de qualitat, participatiu i sostenible. Quan comença a fallar una d'aquestes dimensions és quan comença a debilitar-se el dret. Quan hem d'intervindre per reivindicar la plenitud d'aquest dret, no és quan ja fallen moltes d'aquestes dimensions, sinó quan comença a fallar una d'aquestes dimensions. Us posaré un exemple. El dret a l'assistència sanitària. El dret a l'assistència sanitària. Que hem dit que és un dret emergent, però no és que el reconeguem ara, que no és la primera dimensió que és de nous drets, sinó un dret que ha de ser interpretat i desenvolupat més enllà del que s'estableix a la Declaració Universal. Aquest dret a l'assistència sanitària ha de ser disponible. És a dir, que jo tingui un centre on em puguin facilitar aquesta assistència sanitària, disponibilitat, accessibilitat, que aquest centre no em serveix de res tenir un centre molt bo d'assistència sanitària si el tinc a 200 quilòmetres, o no em serveix bé a mi o a gent gran que té la mobilitat reduïda, no li serveix de res si no hi ha un bon transport públic que pugui arribar a aquest centre. Per tant, disponibilitat, accessibilitat, acceptabilitat. Acceptabilitat, no serveix de res tenir un molt bon centre d'assistència sanitària al Raval en el que les persones facultatives només siguin homes. Per què? Perquè una dona musulmana no voldrà anar al centre, no voldrà anar a aquest centre, no acceptarà la prestació que se li pugui establir. El mateix que passa, és a dir, que tenir una molt bona escola pública dintre d'una comunitat indígena i que els docents de l'escola no parlin la llengua de la comunitat. Per tant, no serà acceptable. En quant a la qualitat, no ens serveix qualsevol centre d'assistència sanitària. Ha de tenir uns estàndards de qualitat nacionals i internacionals. Participació. Jo, com a persona usuària, en aquests programes que es decideixen en els CAPs, en el centre d'assistència primària, no vull que sempre sigui la direcció que decideixi quins seran els programes, si serà sobre diabetis, si serà sobre tabaquisme, sinó jo com a usuària també vull, o salut mental, vull participar en quins seran els programes que s'implementaran en els diversos centres d'assistència primària. I en el tema de sostenibilitat, no hem de pensar només aquest centre d'assistència primària en època de bonança econòmica, sinó que quan es plantegen aquests centres ha de ser a llarg termini, ha de ser un criteri de sostenibilitat a llarg termini. Per tant, el que hem de veure és la necessitat de que aquestes dimensions, cada dret humà emergent té aquesta dimensió i la nostra intervenció hauria de ser quan ja falla alguna d'aquestes dimensions. Sobretot per què? Perquè estem massa acostumats a voler sancionar les violacions dels drets. El segle XXI ha de ser el segle de la prevenció. No només és sancionar la violació, sinó tenint clar aquestes sis dimensions el que podem previndre el deteriorament de determinats drets i no només buscar la sanció del dret. Amb aquestes sis dimensions podem jugar amb la prevenció de les violacions dels drets. Següent interacció... No hi ha més preguntes, no?
Sí, hi ha una consulta més, que a més em sembla Sí. interessant. Vols que te la llegeixi? Sí, perquè no em surt. Espera't, Sí. que et miro, no em surt. Té a veure amb un tema que més hem parlat alguna vegada que em sembla interessant des de la nostra direcció general, que és el que té a veure amb els deures i responsabilitats de les persones. Diu, m'ha semblat molt interessant que parlessis de la dimensió dels deures de la ciutadania. Hi ha algun material editat que abordi aquesta temàtica, com el que has comentat del llibre Els deures humans? No hauríem de parlar d'un enfocament de drets i deures humans en comptes d'un enfocament de drets únicament? Jo aquí, si ens permets, David, faria un petit comentari com a direcció general, eh? No sé si a tu com a expert i formador ho avales, però hi ha una lectura que a nosaltres ens sembla interessant, que és la Carta Universal de Deberes i Obligaciones de José Saramago, que justament fa al·lusió, no?, a aquests deures i obligacions que tenim les persones. És un document que, si voleu, us el podem fer arribar i té una mica a veure amb el que plantejava aquesta persona. Sí, comparteix. Jo també, jo crec que és de lectura obligatòria, la carta de deures i obligacions del Saramago. Sobretot això, eh? Sobretot, i també molt encertat el tema de que no podem parlar només de l'enfocament de drets humans, sinó enfocament de drets i deures. Perquè també és una visió, l'enfocament de drets o parlar només de drets humans és una visió molt paternalista dels drets humans. Per què? Perquè pensem, això està l'administració, l'Estat, per garantir-los. No, és a dir, jo us donava abans una definició que és els drets humans, necessitats bàsiques, aspiracions legítimes i inherents a les persones, a totes les persones que han de ser cobertes per garantir el dret a una vida digna de ser viscuda. Aquest que han de ser cobertes és important perquè és l'administració que ha de garantir aquestes necessitats bàsiques o aspiracions legítimes, però també hem de pensar que vivim en societat i, per tant, la principal garantia dels drets també passa per nosaltres. I jo us dono una altra forma de dir, que també els drets humans són una forma de viure, la forma de viure de dir, jo respecto, vull que respectin els meus drets, però haig de respectar els drets de les altres persones. I per respectar els drets de les altres persones, jo també tinc uns deures. Per tant, és important insistir, per això us deia, em sembla que hem escrit molt el llibre dels drets humans, però ens hem oblidat d'escriure el llibre dels deures. Nosaltres també tenim deures, perquè no només té deures l'administració cap a nosaltres, nosaltres també tenim deures en aquesta vida, vida en societat. Llavors, jo crec que hauríem de reflexionar sobre això i també això em porta a moltes vegades diem quin és el contingut jurídic d'un dret? El contingut jurídic d'un dret, per exemple, el dret a l'educació, és tenir un centre educatiu, o el contingut jurídic del dret de l'ensenyament és l'educació, o el contingut jurídic del dret a l'habitatge és la vivenda digna, el contingut jurídic del dret a la salut és la garantia del dret a la salut. El contingut jurídic d'un dret no pot oblidar-se mai de l'obligació del prestatari. El contingut jurídic del dret a la vivenda és l'obligació que té l'administració de garantir una vivenda digna per a les persones. Perquè si no queda que tenim aquest contingut jurídic i hem de ser nosaltres com a individus. No, estem vivint en societat. El contingut jurídic del dret a la salut és l'obligació que té l'administració de garantir els nivells de salut a les persones. I per això, quan dèieu l'enfocament de drets i l'enfocament de deures, és important que no ens oblidem, quan definim un dret, l'obligació de qui és. És l'obligació de l'administració, però també l'obligació de nosaltres de vida en societat. I això porta a dir la visió clàssica en matèria de drets humans, i d'aquí també surt molt, de la Carta Universal de Drets i Deberes del Saramago, de l'obligació en matèria de drets humans, abans era una relació vertical, titular d'obligacions i titular de drets, titular d'obligacions l'administració i titular de drets la ciutadania, aquí hem d'incorporar una tercera dimensió, que és el titular de responsabilitats. Nosaltres, com a ciutadans, tenim drets, però també som titulars de responsabilitats. La ciutadania, les escoles, les universitats, les empreses, els sindicats, tot això són titulars de responsabilitats. Us posava l'exemple abans de dir, quan parlàvem d'universalisme i particularisme, us deia, hi ha particularismes que no podem admetre, com són, per exemple, les mutilacions genitals femenines. No els podem admetre. Però és que
Qui practica aquestes mutilacions no les practica l'Estat, les practiquen les famílies. Per tant, aquí el que exigim és que el titular de drets és la menor i el titular de responsabilitats és la família que està atentant contra la integritat física d'aquesta persona. Per què? Perquè si ens quedem amb aquesta visió només d'Estat i persones, d'una relació vertical, representarà que violacions dels drets humans només es cometen als estats. No, les famílies també estan cometent violacions dels drets humans. Les persones també cometen violacions dels drets humans. I a l'Estat el que ha de fer és garantir que aquests responsables, titulars de responsabilitat, duguin a terme aquesta responsabilitat, siguin conscients d'aquests deures que tenen. La següent interacció és entre el Pla Nacional Internacional en matèria de protecció de drets humans i llibertats fonamentals. És a dir, el que hem de veure és aquesta relació entre la normativa internacional i la normativa interna en matèria de drets humans. Què vol dir aquesta interacció normativa interna i internacional? Hi ha un principi de jerarquia normativa. Jerarquia normativa que vol dir que les normes internacionals estan per sobre de les normes internes. Per tant, el que hauríem de fer és adequar totes les nostres normatives internes als tractats internacionals que l'Estat hagi ratificat. Per tant, si veiem... mireu, per un tema que va sortir a la jornada que vam fer el mes de març, el districte administratiu de dir Espanya ha ratificat tractats internacionals com pot ser la Convenció de Drets dels Infants. I aquesta Convenció de Drets dels Infants té molt clar que una persona menor d'edat és de 0 a 18 anys. Per tant, tota normativa interna que estableixi diferències entre les persones menors de 0 a 18 anys és una normativa que està incomplint la Convenció de Drets dels Infants. Per exemple, les visites de convivència a les presons que estableixen que si són menors de 10 anys podran fer aquestes visites de convivència i si són majors de 10 anys no podran fer-les. Quin criteri segueix? No hi ha cap criteri. No hi ha cap criteri perquè la Convenció es parla de 0 a 18. Per què estableixes una capacitat de visitar les persones empresonades de 0 a 10 i una altra de 11 a 18? No, no té cap sentit. Per tant, el que hem de veure és ningú t'obliga a ratificar un tractat internacional, però si el ratifiques has d'adaptar la teva normativa a tots aquests tractats internacionals. La segona característica és, clar, què recullen tractats internacionals? En tractats internacionals es recullen drets que ja estan reconeguts en l'àmbit intern. Si ara parlem de la Declaració Universal dels Drets Humans de 1948, què es va recollir? No es va crear res nou en el 48, sinó que es van recollir aquells drets que ja estaven reconeguts en el constitucionalisme occidental i es van elevar a la categoria de normes internacionals. Però molts, la majoria, per no dir tots, ja estaven recollits en l'àmbit intern. Per tant, el dret internacional dels drets humans deriva del dret intern, però no depèn del dret intern. Què vol dir que no depèn del dret intern? Que ara ja ens trobem amb dinàmiques de... En el 48 es va fer això, però ara hi ha normes que directament s'elaboren des de l'àmbit internacional. Qui ha començat a parlar del dret humà a l'energia ha sigut des de l'àmbit internacional. I va a començar a parlar del dret humà a l'aigua potable va ser des de l'àmbit internacional. Per tant, és un dret derivat, però ara veiem que des d'àmbits internacionals s'està creant una conscienciació de la necessitat que aquests drets vagin a l'àmbit intern. I també, quan un mecanisme de garantia, per això us deia, la importància no només de conèixer la Declaració Universal dels Drets Humans, sinó també conèixer els mecanismes de garantia, quan, per exemple, el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides interpreta una norma en matèria de drets humans, aquesta interpretació és d'obligat compliment a l'àmbit intern. Quan el Tribunal Europeu de Drets Humans, un altre àmbit, és a dir, en els 50 es fa el Conveni Europeu de Drets Humans i es crea el Tribunal Europeu de Drets Humans, quan el Tribunal Europeu de Drets Humans interpreta una norma, aquesta interpretació és d'obligat compliment a l'estat espanyol, a tots els estats. Però l'estat espanyol, per exemple, quan el Tribunal Europeu de Drets Humans diu que cremar una bandera espanyola o cremar fotos del rei en un context de protesta política no pot ser un delicte, malgrat que ho tinguem incorporat en el nostre codi penal,
el que ve a dir és que no depenem del dret intern, depenem del dret internacional. No es pot sancionar a ningú per cremar fotos del rei o cremar una bandera de l'estat, de la que sigui, en un context de protesta pública. Per què? Perquè la llibertat d'expressió està per sobre d'altres drets. La tercera adequació és aquest. Qui és el primer jutge o jutgessa internacional? Sempre entenem que el primer jutge o jutgessa igual pot ser el jutge del Tribunal Europeu de Drets Humans, o en l'àmbit d'Amèrica Llatina, el jutge o jutgessa de la Cort Interamericana de Drets Humans, o en l'àmbit d'Àfrica, el jutge o jutgessa de la Cort Africana de Drets Humans. No. El primer jutge i jutgessa internacional és el jutge i jutgessa intern. És a dir, quan els casos arriben a instàncies internacionals és perquè no s'han fet bé els deures en l'àmbit intern, perquè no s'ha aplicat de forma adequada la normativa internacional en l'àmbit intern. Per tant, hem de començar a veure que si estem col·lapsant els sistemes de garantia, si, per exemple, una dona maltractada va arribar al comitè de la CEDAW, que és el comitè de la Convenció sobre l'Eliminació de la Discriminació cap a la Dona, una dona va arribar a aquest comitè perquè en l'àmbit intern ella va dir que el maltractador l'estava maltractant amb ella i si li donaven el règim de visites de la seva filla, també la maltractaria i la va matar. Si això va arribar al comitè de la CEDAW, és perquè no es van fer bé les coses en l'àmbit intern. Per tant, el que hem de fer és començar a tenir més cultura dels drets humans en l'àmbit intern i més cultura de la normativitat internacional dels drets humans en l'àmbit intern. I us posava l'exemple de les assignatures a les carreres de dret sobre protecció internacional de drets humans, que hem de dir que és fonamental la protecció internacional de drets humans i això s'ha d'aplicar en l'àmbit intern, són assignatures optatives. Per tant, alguna cosa no estem fent bé. El concepte de drets humans emergents hauria de ser alguna cosa que impregnés de forma obligatòria qualsevol estudi de la normativa en matèria de drets humans. I després, l'adequació aquesta és la interacció entre els sistemes universals i sistemes regionals de protecció dels drets humans. En quant a mecanismes de garantia, veiem que hi ha, com us deia, els mecanismes universals, que són els nou tractats internacionals que tenen el seu propi mecanisme de garantia, i en els àmbits regionals tenim l'àmbit regional europeu, l'àmbit regional interamericà i l'àmbit regional africà. No són molts aïllats, sinó que han d'interactuar entre ells. Per què? Perquè qualsevol millora en un àmbit la podem incorporar als altres àmbits. Qualsevol millora en l'àmbit interamericà en temes de reparació de les violacions, les hem d'incorporar. Sempre la Cort Interamericana havia begut molt del sistema europeu, però ara cada vegada ens donem compte que hem d'anar i aproximar-nos al sistema interamericà, sobretot en el tema de les reparacions. Nosaltres entenem que la reparació d'un dret violat es repara indemnitzant econòmicament i les reparacions en l'àmbit interamericà són molt més riques que això. No és només reparar econòmicament, sinó que la reparació passa per altres formes de corregir, restaurar en cas de violació dels drets humans. I això en temes de drets humans emergents ho tenim claríssim, que la violació no només és indemnitzable econòmicament, sinó que hi ha moltes formes de reparació i quan parlem de les garanties en matèria de drets humans o de la democràcia garantista, aquesta democràcia garantista implica moltes formes de reparació de les possibles violacions dels drets humans. La següent interacció era una de les preguntes que fèieu, la interacció entre les categories de drets individuals i de drets col·lectius. No sé si podré recuperar la pregunta que formulàveu. Nil, tu preguntaves si els drets col·lectius determinen l'exercici dels drets individuals i el seu grau de plenitud, per què es fa tant èmfasi en els drets individuals, dret a la llibertat, contra els drets col·lectius, dret a l'autodeterminació dels pobles? Que jo no tinc clar aquesta divisió entre drets individuals i drets col·lectius. Jo crec que és una divisió interessada. Una divisió interessada, perquè moltes vegades mireu, per mi tots els drets són drets individuals. Per mi tots els drets són drets individuals. El que hem de separar és qui és el titular del dret, quin és el bé jurídic protegit
I quina és la forma de reclamació? Per què? Perquè el dret a l'autodeterminació dels pobles, l'exercici, és un exercici de forma individual. És un, el titular de dret som, és el poble, però és totes les persones que formen part d'aquest poble. El bé jurídic protegit és la capacitat d'escollir o de decidir més enllà. És que el dret a l'autodeterminació dels pobles, aquest dret està a la Carta de Nacions Unides, però està en el, també en el Pacte de Drets Civils i Polítics i el Pacte de Drets Econòmics, Socials i Culturals. Un és la visió de la territorialitat o l'estatalitat d'aquest subjecte, però també hi ha una altra visió, que és en l'àmbit dels drets humans, és la visió de la decisió en quan el gaudi dels drets civils i polítics, dels drets econòmics, socials i culturals. Què vull dir amb això? Vull dir que fer-nos escollir si són drets individuals i drets col·lectius és posar-nos en un dilema que no té gaire sentit. No té gaire sentit. Seria molt més lògic decidir qui és el titular del dret, quin és el bé jurídic protegit i com es fa aquesta reclamació. Si parlem del dret a l'autodeterminació dels pobles, el titular del dret són les persones i també poden ser els pobles, el bé jurídic protegit és el dret a decidir i la forma d'exercir-lo és una forma col·lectiva. Per tant, us deia jo abans, el dret a la salut és un dret individual o és un dret col·lectiu? No, és un dret col·lectiu, però moltes vegades el bé protegit és la salut individual de les persones o de la societat i les formes d'exercir-lo depèn de la malaltia que tinguis o si és una malaltia que és de caràcter col·lectiu. Però a mi aquest dilema de... No sé si m'estic explicant, Nil? Aquí aquest dilema de que els drets col·lectius determinen l'exercici dels drets individuals, el dret a decidir és un dret de caràcter individual, però no puc, en determinades situacions, no puc decidir jo únicament. Quan afecta un col·lectiu, la forma d'exercici d'aquest dret individual és una forma col·lectiva. Per tant, aquí el que hauríem de fer és intentar aclarir més i, sobretot, ve molt vinculat amb el que dèiem abans dels drets i els deures. Els drets i els deures, si tenim clar, són molts exercicis que hem de fer. Hem de fer l'exercici d'escriure el llibre dels drets i també hem de fer l'exercici de veure quina és la diferència en ser titular d'un dret, quin és el bé protegit i com es fa, com es reclama aquest dret. Perquè, en alguns aspectes, pel mateix dret puc fer una reclamació individual o pel mateix dret puc fer una reclamació de caràcter col·lectiu. La següent interacció, la onzena, és entre els drets cars i els drets barats, o menys cars. Clar, això és una aposta, l'aposta de drets humans emergents és una aposta que és una aposta transformadora. Una aposta transformadora. Transformadora en quin sentit? Transformadora en el sentit de que deixem molt clar quin és el paper de l'administració, quin és el paper de l'Estat. És un paper de garantia del dret, però l'Estat no atorga drets. L'Estat, partim ja d'aquesta primera diferència, que l'Estat no atorga el dret. Els drets són inherents a les persones. I quan la primera interacció parlàvem de fonament i concepte, el concepte dels drets humans té a veure amb el fonament. El fonament és que els drets humans no són divins, sinó que els drets humans són inherents a les persones i, per tant, és el concepte que nosaltres defenem. Va, llavors, aquí, el paper de l'administració. El paper de l'administració, moltes vegades, i per això també el Xavier, quan preguntava lo de les vulnerabilitats, podem relacionar determinades preguntes, és l'administració, en quan al moment de cobrir necessitats bàsiques de persones o famílies que tenen diverses vulnerabilitats, la seva intervenció ha de ser en clau administració i no en clau empresa. Per què vull dir això? Perquè l'empresa, una empresa privada, actua en ànim de lucre. I és normal que actuï en ànim de lucre i que no vulgui tenir pèrdues. Però l'administració, en matèria de drets humans i en matèria de drets humans emergents, sempre serà deficitària. No pot lucrar-se
implementant drets. El paper de l'administració ha de ser aquest de cobrir les necessitats bàsiques de les persones. Com ho s'està fent fins ara això? S'està fent en tema de s'ha de prioritzar. I és evident que s'ha de prioritzar. Però com prioritzem? Prioritzem en funció dels costos. Estem prioritzant en funció dels costos. Intentem prioritzar en allò que sigui menys costós per a l'administració. I moltes vegades les prioritats venen marcades per aquests costos. Aquí hauríem de donar-li la volta. No hauríem de prioritzar en funció del cost, sinó que hauríem de prioritzar en funció de la necessitat. És a dir, detectem les necessitats i a partir d'aquí prioritzem. I costi el que costi, tenint en compte que els pressupostos i els recursos són limitats. Però oi que vam saber prioritzar quan la crisi dels refugiats d'Ucraïna? Vam saber prioritzar i vam veure allà una necessitat i ens ho van explicar clarament que era una necessitat bàsica de cobrir les necessitats d'aquestes persones que estaven fugint d'un conflicte armat i la seva vida corria perill. Vam detectar aquesta necessitat. L'administració ens va fer veure i ens va detectar aquesta necessitat. Per què l'administració no ens detecta necessitats quan les persones que corren perill són africanes o són d'Amèrica Llatina? Aquí també hem de prioritzar, però aquesta necessitat l'hem de detectar. I, per tant, el que hem de veure és que invertir, això no és una despesa, és una inversió que ha de fer l'administració. I per això crec que hauríem de canviar les nostres mentalitats i hauríem de canviar les mentalitats de l'administració. Per exemple, una altra és la nostra administració, moltes vegades, quan estem parlant del tema de refugiats, estem dient que Europa acollirà una xifra determinada de persones que pateixen persecució. Acollirà una xifra determinada. I vam dir en el seu moment que Europa acolliria 160.000 persones refugiades. No estem transformant un dret en un privilegi? Per què 160.000? Perquè alguna persona tancada en algun despatx a Brussel·les va dir que el nostre pressupost donaria per acollir 160.000 persones? Li vam posar xifra a la vida de cada una de les persones. I per què la 160.001, que també està sent perseguida, queda fora d'això? Això no és un dret. Això és com ens estan venent, això és un privilegi. I és veritat, som conscients que aquesta lectura que estem fent és una lectura que no dona vots, que no dona vots. Però possiblement aquesta lectura que no dona vots sí que fa és crear societats més justes, ens permet crear societats més justes. La següent interacció és la interacció entre la prevenció i la sanció. És a dir, no ho fiem tot al règim sancionador. 1948 va ser el moment de sancionar el que havia passat durant la Segona Guerra Mundial. El segle XXI ha de ser el segle de la prevenció. És a dir, el que vol transmetre el concepte de drets humans emergent és que no serem més garants en matèria de drets humans si tenim un molt bon mecanisme sancionador, sinó que possiblement serem més garants en matèria de drets humans si no hem d'activar sempre els mecanismes sancionadors. I això passa per tenir molta pedagogia dels drets. De la mateixa manera que fer pedagogia dels drets és fer pedagogia dels deures. Les consideracions preventives moltes vegades passen no només per saber els nostres drets, sinó també saber els nostres deures i saber quina és l'afectació de drets que la nostra actuació
pot acabar provocant. Però és això de dir, no ens fiem tota la sanció, sinó anem també amb instruments de caràcter preventius i passen sobretot per coneixement en matèria de drets humans. Com deia el Mustafà al principi, coneixement no només de la Declaració Universal dels Drets Humans, sinó de tots els mecanismes de garantia que hi ha en els altres tractats internacionals, i no només conèixer l'existència d'aquests mecanismes de garantia, sinó també conèixer els pronunciaments d'aquests mecanismes de garantia i saber quins han sigut aquests pronunciaments i exigir moltes de les interpretacions que han fet aquests mecanismes de garantia en l'àmbit intern. La següent interacció és la interacció entre la teoria i la pràctica en matèria de drets humans. No pot ser que la teoria vagi per un àmbit i la pràctica vagi per un altre. I hem de ser molt conscients, i d'això la importància de la Declaració Universal dels Drets Humans Emergents, que qui més sap de drets humans són les víctimes. Les víctimes i les persones que acompanyen a les víctimes. Qui més sap del dret humà a l'aigua són els camperols de Cochabamba que van sortir al carrer a reivindicar aigua per tots. Qui més sap de la reivindicació del dret a la mort digna són aquelles persones que han lluitat per el dret a l'eutanàsia. Qui més sap del dret humà als subministraments elèctrics, als subministraments bàsics, són aquelles persones que estan patint aquesta pobresa energètica. Per tant, el que hem de tenir molt clar que no pot ser que les teories es facin en uns despatxos molt allunyats de la realitat. El que hem de fer és saber que la societat civil té molt a aportar i que, sobretot, les víctimes tenen molt a aportar o les persones sobrevivents tenen molt a aportar. I l'última és la interacció entre l'Estat i la societat civil en matèria de construccions de polítiques en matèria de drets humans. La societat civil no està en contra de l'Estat. No és falsa aquesta visió de les reivindicacions de la societat civil és per destruir l'Estat o destruir l'administració. La societat civil vol millorar l'Estat, vol millorar l'administració. Les propostes que es fan des de la societat civil són per millorar l'estat dels drets humans a nivell nacional i a nivell internacional. Per tant, no pot ser menystinguda la societat civil. I avui en dia, des de la societat civil, s'estan fent grans aportacions en matèria de drets humans. Per exemple, exemples del que no s'ha de fer, i recupero la idea del mariner que us deia al principi. El mariner, quan vol anar al bar a buscar la seva cartera, sí que vol la seva cartera, però vol que no li robin més carteres a ningú en aquell bar. Quan els estats, després de la Declaració Universal dels Drets Humans, Nacions Unides va dir que els estats haurien de fer a nivell, a part de ratificar tractats internacionals, haurien de fer a nivell nacional plans nacionals de drets humans, quan es parla de pla nacional de drets humans, es parla d'un pla que no pot ser un pla governamental. No pot ser que els diferents departaments de l'administració, els diferents ministeris, agrupin mesures en matèria de drets humans i diguin que això és un pla nacional de drets humans. El pla nacional de drets humans es fa des de la societat civil. Penseu la gran diferència que hi ha, i us ho posaria com a repte perquè us el mireu. Espanya va tenir un pla de drets humans, el primer pla de drets humans, va haver un canvi de govern, es va quedar sense pla de drets humans, s'estava elaborant ara el segon pla de drets humans a nivell de l'Estat espanyol, com que s'han convocat eleccions, no s'aprovarà aquest pla nacional de drets humans, però s'ha fet a nivell governamental. Mireu com es va fer el pla nacional de drets humans de Catalunya. Es va fer des de la societat civil, perquè la societat civil té molt a aportar en la construcció de polítiques en matèria de drets humans. I per què es va fer des de la societat civil? Perquè es van agafar textos de referència. Penseu, la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans de la Ciutat es va fer amb un procés participatiu de la societat civil. La Declaració Universal dels Drets Humans Emergents es va fer amb un procés participatiu des de la societat civil. I mireu, el Pla Nacional de Drets Humans de Catalunya s'ha fet amb un procés participatiu de la societat civil. Si comparem els resultats, el que veiem és que la visió de la societat civil està molt més adaptada a les realitats del moment on s'ha d'aplicar que una visió que es tingui només a nivell governamental. Per tant, han d'anar de la mà a l'Estat, l'administració i la societat civil perquè tot això repercutirà en millores en matèria de drets humans.
I és el que s'està proposant en aquest concepte de drets humans emergents, que siguin des de baix on es construeixin, on es formulin, que l'administració té un paper clau de garantia. Evidentment que té aquest paper clau, però les visions canvien quan construeixes de dalt cap a baix. Declaració Universal dels Drets Humans de 1948, molt important, però feta pels governs de l'Estat després de la segona, dels Estats després de la Segona Guerra Mundial, quan construeixes de baix cap a dalt i poses sobre la taula matèries que els Estats no haguessin posat a cap moment, com pot ser la renda bàsica, com pot ser la mort digna, com pot ser el dret d'accés a internet, la prohibició del tall de subministraments per falta d'impagament, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, és una mica aquest resum del que us he volgut transmetre en aquest concepte de drets humans emergents, que és una revolució en matèria de drets humans, és la incorporació de nous drets, és la reinterpretació dels ja existents i és també potenciar que col·lectius que sempre han estat objecte de protecció també es senti la seva veu i que també reivindiquin els drets que s'han de garantir, no només per aquest col·lectiu, sinó per tothom. Jo ho deixaria aquí. Vale, moltes gràcies. No sé si hi ha algun altre comentari, consulta, reflexió. A veure què hi ha aquí. Diuen, més que una pregunta, una reflexió, el coneixement del que són els drets, del seu exercici, del seu contingut, de les garanties, dels mecanismes de poder per reclamar, sense una pedagogia en els centres educatius de forma real, difícilment pot tenir una projecció en les generacions futures. I per aquest motiu, a vegades s'escolten diversos missatges polítics i socials que són inacceptables, però que una part de la societat les accepta sense cap tipus de qüestionament. Totalment d'acord. I a més, que tenim un instrument preventiu que és fonamental, que és l'educació en drets humans. I l'educació en drets humans no pot ser que sigui a nivell universitari. Ha de ser escola primària i escola secundària. I també una educació en drets humans que no ha de ser una política de partit, sinó que ha de ser una política d'Estat. Penseu que a casa nostra, cada vegada que hi ha un canvi de govern, el primer que canvia és la llei d'educació. Així ens va. I, per tant, la pedagogia en els centres educatius és fonamental. I pedagogia que no només sigui el 20 de novembre, el Dia dels Drets dels Infants, i el 10 de desembre, el Dia Internacional dels Drets Humans. Una pedagogia de caràcter transversal. Però és que el futur dels drets humans està a les nostres escoles i encara no ho hem entès, això. Vale, doncs moltíssimes gràcies. Només afegir des de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans que, com molt bé deia el nostre expert, en David Bondia, que hi ha processos, no, en construcció de normatives o de documentació en matèria de drets humans que s'han de fer de baix a dalt. A nosaltres, dintre del que és l'estratègia de drets humans del Govern de Catalunya, hem volgut també poder fer una revisió de lo que és tot el govern, les 14 conselleries que té actualment la Generalitat, i el que hem fet és agafar justament el Pla de Drets Humans del que parlava en David Bondia, que és el que van fer el síndic de Greuges i l'Institut de Drets Humans en el seu moment, i fer un anàlisi de com estan cadascuna dels 14 departaments per veure en quin grau estem en matèria de compliment de drets humans. No per fer un procés que no inclogui la ciutadania, sinó perquè pensem que són processos complementaris i que també com a administració pública hem de fer aquest exercici de reflexió, d'autocrítica, per veure en quin moment estem a nivell de govern, independentment que fem altres exercicis de reflexió i d'incloure, per suposat, a tota la ciutadania. I en aquest context us recordem que aquest any 2023 estem celebrant el 75è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans. Estem ja fent actes en tot el territori tractant els drets humans i diferents matèries. El proper el tindrem el 14 de juliol a Vic, en el que tractarem els drets humans vinculats a la cultura, i a la nostra pàgina web podreu trobar tots els actes que tenim programats per tot el territori i al llarg de tot l'any, per si voleu assistir a qualsevol d'ells, doncs estarem encantadíssimes de compartir aquesta estona amb vosaltres. Sense més, us hem deixat el nostre correu corporatiu de la Direcció General per si ens voleu adreçar qualsevol consulta o voleu fer-li arribar al David qualsevol reflexió que hagi quedat pendent. I ara, així, donar-vos moltes gràcies a totes i a tots, també per la vostra participació, que sempre enriqueix molt la sessió.
i unes gràcies molt, molt encarides a en David Bondia, que, com sempre, ha fet una magnífica, magnífica exposició. Gràcies, David, també per acompanyar-nos en tot aquest procés. I desitjar-vos, com deia abans el director, que aquesta sessió sigui d'utilitat per vosaltres, per al vostre dia a dia, però no només a aquesta sessió, sinó a tot el seminari que hem fet i que donem per tancat avui amb aquestes quatre sessions que ja sabeu que podeu recuperar en el nostre web. Sense més, quedem a la vostra disposició per qualsevol aspecte que estigui vinculat als drets humans. Moltes gràcies.